Hello, my name is Martina. Hello, my name is Saito. Hello, my name is Nora. My name is Rosé. My name is Natalia. Ens donen la benvinguda en anglès perquè així és com fan totes les activitats en aquest casal. Fins i tot s'atreveixen a explicar-nos què és el que més els agrada en aquest idioma. My favorite activity is animal time, that we can go with the animals. I like animal time too because we play with animals, we see, and I love. Aquí als Jocs d'Aigua, les gincames i les cançons no falten, però sempre en anglès. És bàsic, no?, el fet aquest de que lúdicament s'ho passen bé però alhora estan aprenent una part important, que és l'anglès. Els nanos, com que ja és des del primer dia que funcionem amb anglès i tot és amb anglès, per ells és tot, vull dir, és natural. Per ells és natural que els monitors es dirigeixin en anglès, que les activitats siguin en anglès, que els jocs siguin en anglès, que els animals els hi diguem parrot en comptes de lloro. Ja fa 3 anys que Cansala i Cambridge School es van unir per oferir aquesta opció lúdica i educativa i més de 120 nens hi participen. La majoria són de la comarca, però fins i tot hi ha un bus que comunica la Masia amb Barcelona cada dia. Un altre dels principals al·licients és aquest. What's the name of this one? What's the name? Chispa. And the name of that one? Blanqueta. Blanqueta. Chispa and Blanqueta. A banda de la seva ubicació, Cansala compta amb una petita granja. El contacte amb els animals, poder muntar amb poni o cavall de forma habitual i tenir cura d'aquests és una de les altres coses que més agraden tant als nens com als pares.